Bon vespre a tothom, benvinguts als oients que ens escolteu des d'aquí a la sala de plens i des de la ràdio. Primer de tot vull tenir unes paraules de record per la situació de normalitat democràtica que vivim en el nostre país des de ja fa massa temps i que demanem la llibertat de les preses i dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Donem inici a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de 24 de juliol de 2019 a les 21 hores en primera convocatòria. I procedim a la lectura de l'ordre del dia. El primer punt, examen i aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió del ple d'organització de l'Ajuntament del dia 1 de juliol de 2019. Per part de Fem Poble, alguna pregunta? Sí, ja ens hi vam trobar en el primer ple, en aquell cas agrair que es rectifiqués l'acte del ple de constitució de l'Ajuntament. En aquest segon ple, que és el ple d'organització, el ple de Cartipàs, hem vist que l'acte no conté cap de les intervencions de cap dels grups polítics. Nosaltres creiem i demanaríem que les actes dels plens tinguessin les intervencions dels grups polítics. Només hi ha el resultat de les votacions i tal com vam fer l'altre cop demanaríem que no aprovéssim l'acte, que la deixéssim sobre la taula i que les actes en escrit tinguessin les intervencions de cada grup municipal. Per part de Junts, no? D'acord, senyor secretari. Hola, bon vespre a tothom. Llavors, fem l'explicació. L'acte que es porta avui, efectivament, és l'acte del ple d'organització. Llavors, aquest link, que ho veieu tothom, conté totes les intervencions, o sigui, el registre del que ara mateix també s'està gravant d'aquest ple. Què passa? El programa, hem parlat també amb els informàtics i han de parlar amb el proveïdor, però fins ara com funciona? Aquesta acta, si s'acaba aprovant avui, demà la podrem signar perquè ja està aprovada tant per l'alcalde com pel secretari. I és a partir d'aquest moment, quan des del programa, una vegada s'assigna amb la signatura digital, que els informàtics la poden extreure i penjar-la a la pàgina web. I aquesta acta no, però l'anterior, que sí que és aquesta del ple del 15 de juny, la vam signar fa uns dies i des d'aquest matí l'han pogut extreure i des de aproximadament 1:45 està penjada el que és tot el ple, que és aquest link que hi ha aquí, a la pàgina web. El que és l'acte en si, la que ens trobem aquí, tampoc la podem penjar automàticament, sinó que quan està assignada ho hem d'enviar per EACAT, per una plataforma que es diu EACAT a la Generalitat de Catalunya, i en el moment que l'enviem, doncs al cap de hores o uns quants dies automàticament queda també a la pàgina web. Per tant, si entrem a la pàgina web trobarem allà l'apartat que posa plens ordinaris, hi haurà 3 línies, però 2 de les quals una és l'acte que tinc a la mà i la del vídeo, que és aquest link que hi ha aquí, doncs també, per tant, tant el link, que són totes les intervencions, és el registre del minut 0 fins que finalitza, com el que està transcrit aquí, doncs forma part de l'acte. Però és perquè el programa fins ara no ens permet que sigui automàtic, el motiu és aquest. Gràcies. Gràcies. Per part de Fem Poble. Sí. Nosaltres hem entrat en el link i l'últim acte que hem trobat és el del 8 de maig del 2019, l'últim vídeo és de l'abril del 2019, no acabem d'entendre. Devia ser avui a primera hora perquè jo també he entrat i efectivament és això, per això dic que és a partir de 1:45 és quan els informàtics ens han dit que es podien haver extret la videodata del programa i ha sigut avui, però aquest matí efectivament, perquè jo també ho he comprovat i és el que vostè diu, que és així. En aquell moment no hi era, no ho he comprovat en l'última hora. En tot cas, nosaltres igualment creiem que ens agradaria que en l'acte per escrit, com a mínim, si no hi hagués tota la intervenció dels grups municipals,
una mica reflectir el sentit del debat que hi ha en el plenari, perquè ara mateix si algú recupera l'acte per escrit del ple no hi diu res. Bé, jo també vull recalcar això, que s'ha penjat, avui ha sigut el primer dia, també he vist que devien ser 2:45 l'acte de Constitució, vull dir que és el primer dia que ho tenim i ara entenc que ja anirà de manera... Totes les videoactes aniran penjant i recullen la totalitat de les intervencions polítiques. Tot i així estudiem el fet de poder reflectir una part del missatge donat per cada grup polític i us ho comuniquem en el pròxim ple o comissió. Per part de Junts? No? Val. Doncs procedim a la votació del punt número 1, examen i aprovació si s'escau de l'acte de la sessió del ple d'organització de l'Ajuntament del dia 1 de juliol del 2019. Vots a favor? 11 vots a favor, vots en contra? 2 vots en contra, abstencions, queda aprovat per 11 vots a favor i 2 vots en contra. Procedim al punt número 2, donar compte al ple de la liquidació del pressupost corresponent a l'exercici del 2018, que ens farà, dono la paraula al senyor secretari. Sí, en aquest punt es dona compte al ple de la liquidació del pressupost corresponent a l'exercici 2008. El decret d'alcaldia número 157 del dia 11 de juliol del 2019 disposa en la seva part resolutiva, de manera molt resumida, és aprovar la liquidació del pressupost municipal de l'exercici 2018 amb els documents que integren el mateix. El resultat pressupostari de l'exercici 2018, el pressupost ajustat 792.431 euros amb 19 cèntims. Romanent de tesoreria és per a despeses generals 3.032.901 euros amb 68 cèntims. Segon, donar compte al ple de la corporació en la primera sessió que aquest celebri d'acord amb el que estableixen els articles 193.4 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març i 90.2 del Reial Decret 500/1990 de 20 d'abril. Comunicar aquest acord al Ministeri d'Economia i Hisenda i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. I últim, procedir a l'elaboració d'un pla econòmic financer atès que hi ha necessitat de finançament i es trenca la regla de la despesa, tal com es detalla en l'informe adjunt expedient d'estabilitat pressupostària emès per la Secretaria Interventor Municipal que permeti assolir l'objectiu d'estabilitat pressupostària en el termini d'un any. Tot això d'acord amb el que estableix la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Gràcies. Passo la paraula a la regidora. La Carme, la regidora Escàmez, ens explicarà en què consisteix aquest punt. Sí? Vale. Sobre aquest punt només comentar, l'execució d'aquest pressupost es va portar a terme per l'antic equip de govern. A la comissió informativa de la setmana anterior, la CAP de Serveis Econòmics de l'Ajuntament va explicar detalladament a tots els regidors de l'equip de govern i de l'oposició l'esmentada liquidació i posteriorment, en data 18 de juliol, se'ls va fer arribar, tal com es va sol·licitar, l'esmentada informació per e-mail. De l'esmentada liquidació se n'extreu un resultat pressupostari ajustat de 792.000 euros, això és el resultat, un romanent de tesoreria de 3 milions i un estalvi net de 982.000 euros. Sense tenir aquest estalvi net, no es tenen en compte les inversions i es tracta de despesa corrent. D'altra banda, els controls que exigeix la llei 2/2012 d'estabilitat pressupostària es complien la ràtio d'endeutament i el de període mig de pagament a proveïdors i no es complia la regla de despesa, que això correspon a la despesa no finançada amb subvencions, o sigui s'ha gastat molt més del topall establert per la normativa vigent, i la capacitat de finançament. Aquesta capacitat de finançament es calcula segons un sistema europeu d'ingressos. El fet de trencar aquests dos paràmetres implica elaborar un pla econòmic financer i haver d'ajustar la despesa el proper any. Respecte a això, ja s'està treballant sobre aquest tema. Val, gràcies. Per part de Fem Poble. Bé, primer de tot dir que
estem parlant del pressupost del 2018, és un pressupost que nosaltres no hi vam intervenir, però sí que en tot cas ens hem revisat la documentació. També volíem agrair a la Marta per les explicacions que ens va fer a la comissió informativa. Bàsicament, simplement dades que potser ens han cridat l'atenció. Per exemple, en el que ens fixem nosaltres sobretot és no en la previsió de despeses o d'ingressos, sinó en la seva execució, i sí que hem vist que hi ha algunes partides en les que ens hem gastat la meitat o menys del que hi havia pressupostat. Per exemple, la partida de transport públic, que s'ha gastat un 40% del que estava pressupostat, la partida de comerç, turisme i petites i mitjanes empreses, que hem executat un 50%, la partida d'infraestructures, que només s'ha executat un 14%, la partida d'habitatge i urbanisme, que s'ha executat un 45%, tot i que sí que és veritat que en el global és la partida que més puja, que són 2,2 milions d'euros, degut a una modificació de pressupost en la que es va augmentar de 1,7 milions a gairebé 5 milions i al final ens n'hem gastat aquest 45%, que són 2,2 milions d'euros, i per exemple la partida en serveis socials, que també ens hem gastat només el 49% del que estava destinat a serveis socials. Crida l'atenció que només hi ha una partida, per nosaltres és minúcia, però sí que en l'única que ens hem gastat el que estava pressupostat és en òrgans de govern, aquí sí, és l'única, un 103%. Nosaltres en general creiem que el fet que ens haguem deixat de gastar 800.000 euros del pressupost del 2018, que haguem estalviat aquests 792.000 euros, podria semblar una bona notícia. Som un ajuntament que en aquest cas no ha tingut dèficit, però per nosaltres, si hi ha un pressupost un total, deixar de gastar 800.000 euros el 2018 és una mala notícia. Si hi pressupostem, llavors per nosaltres el que seria corresponent és que s'executés. No hauria de ser que els diners que tenim no ens els gastem, i menys en qüestions tan importants com serveis socials. Res més, l'únic que hem fet és posar en relleu algunes de les dades que hem trobat. No creiem que sigui la situació de l'Ajuntament econòmicament, no creiem que sigui greu. L'endeutament el tenim al 38%, i tenim 3 milions d'euros en romanent de tresoreria, que creiem que ara seria el moment d'aprofitar-los, els tenim estalviats, i per tant aquí sí que faríem un prec o una voluntat d'aprofitem que tenim aquests diners, aquests 3 milions d'euros, i decidim conjuntament i consensuadament què en volem fer. No els deixem en un calaix, tenim 4 anys per aprofitar-los. D'acord, gràcies. Queda apuntat per part de Junts. Senyor Saldoni. Molt bé, moltes gràcies. Bé, en aquest punt d'ordre del dia, quan hi ha la liquidació del pressupost, òbviament correspon a la liquidació de l'exercici 2018, per tant és un exercici tancat i per tant, com deia la regidora, gestionat per l'anterior equip de govern, i per tant creiem que és important posar de relleu la situació econòmica a 31 de desembre de l'any 2018 i com s'ha dit, poder tancar un resultat pressupostari amb gairebé 800.000 euros de resultat pressupostari positiu, creiem que és molt positiu i que a més en aquest cas comporta un estalvi net de 980.000 euros. Això no vol dir que siguin només despeses que no s'han executat, perquè com comentava, durant l'exercici tu tens totes les incorporacions de romanents d'anys anteriors, tens les previsions d'obligacions reconegudes i alguns que no els has pagat en aquest moment, etc. Per tant, això en aquest cas és la fotografia que hi ha el 31 de desembre. Però creiem també que és molt important poder destacar que aquests números s'han fet executant inversions per sobre dels 2.300.000 euros durant un exercici, la qual és una xifra que està normalment fora
de les inversions que suporta un ajuntament també de les característiques del nostre i per tant posar de relleu tota la feina que va comportar poder executar aquests 2 milions i escaig d'inversions i poder-ho fer amb un resultat positiu, amb un estalvi net de 980.000 al final de l'any. I a més destacar que no només hi ha hagut aquest estalvi net, sinó que al final el que queda i el que anem acumulant d'any a any és, al final són aquests 3 milions que hi han de romanent de tesoreria positiu per despeses generals, perquè aquí hi han descomptats tots els romanents o els saldos afectats per coses concretes, per tant queden aquests 3 milions de despeses generals. Per tant, també denota una molt bona situació econòmica i financera de l'Ajuntament de Sallent. I a més de tindre aquest alt romanent, que són aquests 3 milions de despeses generals, ho podem situar amb un 38% d'endeutament de l'Ajuntament de Sallent, que al començament, l'any 2015, estava al 45% i al final de la legislatura passada acaba en un 38 amb 19. Per tant, posar de relleu tota aquesta feina que es va fer durant l'any 2018 i que ha portat a una situació econòmica que creiem que és molt positiva, que l'actual equip de govern per tant té capacitat per poder fer el que bonament pugui i vulgui i per tant té llibertat en aquest cas per poder-ho fer. Sí que en el final òbviament s'ha de fer aquest pla d'estabilitat financera, que això és... ja va passar fa 4 anys, va passar exactament el mateix, i denunciar un cop més, en aquest cas creiem que l'ús i abús de control de la llei d'estabilitat pressupostària de l'Estat, que juntament amb l'Arsal quan es va aprovar i que tots els ajuntaments vàrem dir que això era un control en aquest cas fora de lloc, perquè amb la situació econòmica que hem explicat haver de fer un pla econòmic i financer fa una miqueta de riure, perquè dius, si no poguessis pagar tindria una certa lògica, però tenint aquests números sobre la taula haver de fer un pla econòmic i financer té la seva gràcia. I per deixar-ho clar, els temes incomplerts són la regla de la despesa. L'Estat t'obliga a que si tu un any gastes 10, l'any següent només pots gastar 11,5, un 1,5 més. I per tant va sempre en funció de l'exercici anterior, per tant aquest any podreu gastar, seria el que volguéssiu perquè el que portem és molt alt, per tant diguem un 1,5 més seria relativament molt alt. I llavors aquests controls no es fan en funció del què pot pagar o què pot fer o quants diners cobra un ajuntament, sinó que va simplement per ratis que et marquen en aquest cas des de l'Estat. I per tant aquesta regla de la despesa nosaltres reivindiquem un cop més que creiem que aquesta llei s'ha de poder canviar i per tant que esperem que el nou govern de l'Estat ho tingui present i no posi aquestes limitacions en els ajuntaments que a més comporta que ni els teus superàvit no el pots gastar amb el que et dona la gana, sinó que ells et decideixen en què pots gastar el teu superàvit. Per tant, nosaltres creiem que en general hi ha una molt bona situació econòmica per part de l'Ajuntament i creiem que en aquest punt s'havia de poder explicar. En relació a les partides que comentava el senyor Cabra, hi ha moltes d'aquestes partides que a més hi han incorporat els recursos de la llei de barris. Per tant, el crèdit pressupostari d'aquestes partides és molt alt i llavors està prevista la pròrroga que es pugui gastar aquests diners durant 2 exercicis més, tant el 19 com el 20 es pugui gastar part dels crèdits pressupostaris que hi ha justament, per exemple, en temes de comerç, d'infraestructures, d'habitatges i en el cas de serveis socials no només tot l'àmbit de serveis d'urgència i d'ajuts està gastadíssim i ho veurem en el següent punt de l'ordre del dia, que s'ha de suplementar totes les partides perquè estaven exhaurides, per tant això fa referència a esdeveniments o partides, algunes d'inversió que no s'han executat. D'acord, moltes gràcies. Bé, fent una resposta general i senzilla, en qualsevol cas, com hem anat demostrant en diverses temàtiques, el govern estem oberts a parlar de tot, com ja hem anat parlant i també en aquest tema, i per tant, quan puguem elaborar el nostre pressupost amb una nova manera, com ja vam estar comentant a la darrera comissió informativa, ho comentarem amb tots els grups i serem oberts a l'hora de veure quines són les inversions que considerarem prioritàries pel nostre municipi. Gràcies. Passarem... Hi ha un altre tuit, perdoneu? No? Ja està. Doncs passaríem al punt 3,
aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 2/2019, que també és el senyor secretari. Sí, en aquesta proposta disposa primer aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 2/2019 del pressupost en vigor en la modalitat de suplements de crèdits finançats en romanent líquid de tesoreria amb el següent resum. Estat d'ingressos, pressupost vigent, total 17.461.013 euros amb 53 cèntims, modificacions 394.770 euros amb 86 cèntims, la nova previsió és de 17.855.784 euros amb 39 cèntims. Estat de despeses les mateixes que he dit amb l'estat d'ingressos. El segon punt diu exposar aquest expedient al públic mitjançant l'anunci inserit en el butlletí oficial de la província de Barcelona per termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'haguessin presentat reclamacions i en cas contrari el ple disposarà del termini d'un mes per resoldre-les. Tercer i últim, facultar a l'alcalde tan àmpliament com en dret sigui necessari per a l'execució del present acord. Gràcies. Gràcies. La regidora Escàmez també farà una explicació d'aquest punt. La dinàmica de l'antic equip de govern era la de comptar amb una modificació de crèdit a mig any per acabar de suplementar crèdits a les partides que s'havien exhaurit. A partir d'aquí hem valorat l'execució del pressupost fins a 30 de juny, execució realitzada per l'antic equip de govern. I hem observat que existeixen aplicacions pressupostàries on els crèdits disponibles són insuficients o nuls per poder dur a terme les despeses corresponents a l'activitat ordinària de l'Ajuntament d'aquí fins a final d'any. Davant d'això, podíem optar per haver de transferir diners provinents d'altres partides. Aquesta opció representa que aquestes transferències tenen moltes limitacions associades a nivell de normativa o modificar el crèdit amb càrrec a romanents lliures. L'opció triada ha estat la segona per no haver de tocar altres partides que ja en aquests moments no sabem quina execució tindran d'aquí a final d'any. Com ha dit abans el senyor secretari, la modificació de crèdit serà de 394.770,86 euros i està subdividida bàsicament en 3 apartats, que és el que vam estar ja comentant a les informatives. Hi ha un suplement de crèdit que fa referència bàsicament a la llei de barris, que puja a 49.077,07 euros. Es tracta d'ajustar els crèdits de les partides vinculades al projecte de la llei de barris, que per posar la gent en coneixement es tracta d'una subvenció que es rep de la Generalitat que s'ha d'acabar d'executar l'any 2020. Té diferents línies d'actuació, com poden ser les obres que s'han fet a la carretera, el pont de Peruger, l'ascensor, les lleres de riu, Calcarreres, la fase 2, etc. És necessari poder suplementar aquesta partida per tal de poder acabar d'executar la subvenció. Després hi ha un altre suplement de crèdit que fa referència a situacions sobrevingudes. Aquest suplement de crèdit ascendeix a 61.551,26 euros. Es tracten de partides per cobrir situacions sobrevingudes, com per exemple una reparació important a la ràdio a causa de la caiguda d'un llamp, o partides no pressupostades, com per exemple els monitors de casal d'estiu. Aquesta proposta també inclou l'import corresponent a les despeses previstes pel Consell Comarcal del Bages en relació al projecte al geoturisme com a eix vertebrador de la dinamització turística i econòmica del Bages. Per explicar una mica en què consisteix aquest projecte, es tracta de la rehabilitació de la Casa Torres Amat, que s'executa des del Consell Comarcal i l'Ajuntament ha d'acabar de pagar al Consell la part que no està subvencionada. Entre altres coses, despeses de gestió, les quals algunes estaven pressupostades i la idea ha sigut, no estaven pressupostades i la idea ha sigut dotar-ho tot. I una altra part d'aquest suplement de crèdit és per cobrir activitat ordinària. Aquesta part puja a 284.142,53 euros. Hi ha programes de despesa que durant el primer semestre han tingut una forta execució de pressupost.
El que queda disponible pel segon semestre d'aquest any no és suficient per cobrir l'activitat ordinària de l'Ajuntament i per tant és necessari suplementar aquests programes o partides pressupostàries. Per exemple, proposem suplantar les partides que fan referència a la via pública. Actualment només hi ha disponible un 28% del pressupost. Concretament, per inversions de la via pública tan sols queda un 3%, pendent d'executar, i es proposa incrementar la partida en 85.000 euros. Suplementar la partida de parcs i jardins, la despesa pendent d'executar és del 12% i es proposa incrementar-la en 12.000 euros. Suplementar les partides de serveis socials en 46.000 euros. Per exemple, la partida d'ajuts socials que quedava el dia 2 de juliol era d'un 12,9% dels recursos. Agafant de referència la despesa executada del 2018, s'ha previst que els recursos necessaris a destinar a aquesta partida siguin de 40.000 euros. Una altra partida a suplementar és la de salubritat pública, que això inclou legionel·la, controls de plagues, etc. Actualment, amb un disponible del 18%. Es proposa incrementar en 20.000 euros. Festes populars. Es proposa incrementar el crèdit en 10.000 euros. Analitzar l'execució del pressupost de l'exercici 17, on es van gastar 56.000 euros, l'any 18 es van gastar 57.000 euros, veiem que el total pressupostat a l'any 19 és de 45.000 euros. Observem un pressupost inferior als anys precedents i dels 45.000 euros pressupostats, 30.000 ja estan compromesos, només amb 4 orquestres, grups musicals que vindran per la festa major. La resta de la despesa està per organitzar i creiem que amb els 15.000 euros que queden i tenint en compte l'execució de la despesa d'anys anteriors no és suficient i per tant proposem suplementar-la amb 10.000 euros. Camins veïnals. Això fa referència a tot el manteniment de camins rurals. Hi ha un disponible de menys 34%, o sigui que aquí s'ha gastat més del que hi havia pressupostat i per tant es vol suplementar amb 25.000 euros. Despeses de personal de càrrecs electes. Degut al canvi de model introduït pel nou equip de govern pel que fa a les persones que dedicaran el seu temps a treballar de forma exclusiva a l'Ajuntament respecte a l'antic equip de govern, suposa realitzar una modificació de crèdit de 34.000 euros. S'ha de tenir en compte que l'esmentat increment es veurà reduït pel decrement de sous que comportarà treure els suplements a les persones que l'antic equip de govern va retribuir per realitzar tasques d'equip directiu. L'execució que farem de la despesa serà responsable i rigorosa, per tal de gastar en funció de les necessitats existents i el que no es gasti tornarà tot a romanent. Moltes gràcies. Per part de Fem Poble. Sí, ràpidament. Abans parlàvem d'un pressupost en el que no s'havia gastat tot. Ara en aquest cas parlem del 2019, com explicava la regidora Carme Escàmez. En aquest cas ja ens hem passat en l'execució del primer semestre, ens hem passat més del que s'havia previst. Per això hem d'afegir aquests gairebé 400.000 euros més al pressupost de despeses que en aquest cas per sort podem treure del romanent de tresoreria. A nosaltres ens sorprèn que es gasti més del previst, evidentment sempre hi pot haver situacions excepcionals, però sí que en aquest cas voldríem demanar a l'equip de govern que va gestionar fins al 30 de juny gairebé aquest pressupost per què en aquest cas es va gastar més del previst, què és el que ho ha motivat. D'acord, gràcies per part de Junts. Sí? Ara. Molt bé, gràcies. Sí que se sent sí ara. Com comentava la regidora, doncs això com a funcionament de l'Ajuntament i de l'equip de govern, i cada un ho fa de la forma que creu convenient, hi ha ajuntaments que fan modificacions de pressupost cada mes, en el plenari de cada mes, i fan ajustos de pressupost mensualment per poder adaptar a la realitat. Aquí a Sallent havíem agafat la tònica de fer una modificació a l'any, que era la modificació del mes de juliol, en el qual s'adaptava el pressupost a la realitat del moment, perquè hi havia sempre, des de la previsió que es fa el mes de novembre d'un any fins al desembre de l'altre any, passen moltíssimes coses en un poble. Veus que hi ha esdeveniments sobrevinguts, passen no només des d'activitats, sinó també des d'obres, coses que van
variant cada any des de la previsió que pots fer en el moment inicial. I per això normalment es feia aquesta modificació, per tant, tots els temes que ha comentat la regidora, per tant, s'han de suplementar els crèdits que siguin, algunes de les previsions que hi deuen haver, en via pública, si es vol disposar de crèdit per poder-ho fer, etc. Per tant, això a vegades ho veiem bé, perquè, com deia, les partides, algunes d'elles queden pocs crèdits disponibles. No és que ens haguem passat, ens hem passat amb una de les que hi ha aquí, perquè a més, totes les partides aquestes, les partides són vinculades. Quan es fa un pressupost, vull dir, intervenció, no et deixaria gastar si t'haguessis passat. Per tant, diguem-ne, no és que t'haguis passat dels crèdits disponibles, sinó que es fa en partides vinculades i per tant es pot fer. Llavors el que s'ha de fer és suplementar-ho a mig d'any el que et falta i també introduir-hi aquelles coses que com a equip de govern veus que en el mes de juliol són noves i que potser voldries fer de cara a final d'any, i llavors aquí el que hem vist és que bàsicament s'han suplementat alguns crèdits que feien falta, però no hi hem vist res nou per fer aquest final d'any, i com deia l'alcalde, imagino que ho veurem de cara al nou pressupost que s'haurà de parlar de cara a la tardor. Per tant, nosaltres creiem que està bé la modificació que s'ha fet i per tant el nostre vot serà favorable. D'acord, moltes gràcies. Per part de Fem Poble. Sí, quan dèiem que ens hem passat, evidentment no volíem dir que ens haguem gastat tot el crèdit que hi havia en aquella partida, però sí que el marge que quedava era inferior al que es preveia a juny del 2019. Jo hi tornaria a dir per què, ho torno a demanar, potser no ha quedat clar, jo crec que no ha quedat clar el per què a juny del 2019 ens havíem gastat tants diners, no ens havíem arribat al 100% de cada partida, només d'una, com heu dit, però sí que en la majoria s'ha hagut de fer, o en unes quantes s'ha hagut de fer aquest suplement de crèdit per poder arribar-hi a finals del 2019, i sí que tornaria a demanar el per què. Per part de Junts. Sí, doncs et diré de memòria, diguem-ne les que hi havia, una de les pitjors era la de serveis socials, justament, que ja es va fer un suplement de crèdit, hi havia 40.000 euros disponibles a nivell inicial, que era més del que hi havia previst en l'any 18, i per tant aquests diners, diguem-ne, s'han gastat en gran part. Es va fer un suplement de crèdit ja amb la subvenció de la Diputació de Barcelona per poder-n'hi posar més, i en aquest moment se n'hi posen encara 40.000 més, que és el que normalment es preveu per un exercici. Per tant, vol dir que en aquest cas la situació amb l'aplicació, per exemple, en aquest cas del reglament d'ajuts de serveis socials, comporta que hi ha molta més despesa de la que hi havia en aquesta partida. Per dir-ne una altra, que em sembla que les que s'han comentat, que era la de jardins, per exemple, parcs i jardins, òbviament no se li escapa a ningú de la feina que hi ha en els jardins, amb tot el que s'ha anat obrint, tot el tema de tallar les herbes, etc. Són coses que costen molts diners i que per tant des de la previsió inicial s'ha hagut de suplementar. Hi havia, per exemple, el suplement en el cas dels monitors dels casals d'estiu, que en aquest cas no estaven previstos per poder-los contractar en aquesta fórmula, sinó que estava previst d'una altra manera, i per tant s'ha de suplementar el crèdit. No recordo quines eren les que estaven més al límit, però les explicacions són sempre les mateixes. És dir, que això s'han hagut de fer més ajuts, s'ha hagut de fer una reparació final de l'última hora, que per exemple s'ha de fer una de la ràdio, coses d'aquestes que van passant i que els crèdits es van gastant. I per això justament la bona salut econòmica d'aquest Ajuntament et permet a mig any, o en el moment que creguis convenient i que et faci falta, poder recórrer en aquest cas a 3 milions que hi han de romanent de tesoreria per despeses generals, que creiem que sempre crèiem, nosaltres en aquest cas que era millor fer el pressupost al començament un xic més cautelós, i llavors en funció de com vagi el resultat de cada any poder tibar més o menys recursos. Si arribessis al mes de juny i tinguessis una liquidació negativa del pressupost de l'any anterior, per tant no tinguessis estalvi net, et hauries de dir, escolta'm, hem de lligar fort perquè no podem gastar més del que hi ha perquè no hi ha resultat positiu. Però quan tanques l'exercici anterior i veus que en aquest cas gairebé amb 900 i escaig mil euros que hi ha de resultat positiu, t'adones que realment vam ser molt cautelosos, escolta'm, deixem anar una mica més i podem fer coses que solament no hi havien previstes en el pressupost inicial. D'acord, moltes gràcies. Per tant, procedim a la votació del punt 3, aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 2/2019. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per 11 vots a favor, cap vot en contra, 2 abstencions.
Procedim al punt 4, proposta d'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 3/2019. Senyor secretari. Sí, en aquest punt es proposa primer aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 3/2019 del pressupost en vigor en la modalitat de transferència de crèdit entre les aplicacions pressupostàries de diferents grups en funció amb el resum següent. Hi ha un augment de 100.685 euros amb 99 cèntims en la partida del camí escolar, que disminueix en la mateixa quantia en la partida d'arranjament del carrer carretera. I una vegada efectuada la modificació de crèdit, el que es proposa i el resum per capítols, en aquest cas el global, seria el següent: estat d'ingressos total 17.461.013 euros amb 53 cèntims. No hi ha modificació en el pressupost d'ingressos i la nova previsió és la mateixa, i en estat de despeses la mateixa, que són 17.461.013 euros amb 53 cèntims, en la qual en el capítol 2 hi ha un augment que es proposa de 100.685 euros amb 99 cèntims, que es disminueix la mateixa quantia en el capítol 6. I la nova previsió quedaria igual, 17.461.013 euros amb 53 cèntims. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant l'anunci inserit en el butlletí oficial de la província de Barcelona pel termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el termini esmentat no s'haguessin presentat reclamacions, i en cas contrari el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Tercer i últim, facultar a l'alcalde tan àmpliament com en dret sigui necessari per a l'execució del present acord. Gràcies. Gràcies, senyor secretari. Regidora Escàmez. Bé, aquesta modificació es tracta d'una transferència de crèdit, o sigui, és una despesa d'un capítol que es traspassa a un altre, que es fa per ajustar la partida de llei de barris per tal d'acabar l'execució de la subvenció. Res més. Gràcies. Per part de Fem Poble. Sí, en aquest cas estem parlant d'això de 7.685 euros, és una partida molt petita del pressupost, però sí que ens agradaria saber el per què una altra vegada, potser és per deformació professional, però el per què d'aquest canvi entre camí escolar i arranjament de la carretera. Per part de Junts. Sí, bé, en aquest cas votarem a favor perquè és una modificació entre les terminologies que hi han de la llei de barris. Això quan es va demanar la llei de barris i quan ens la van concedir tenien uns apartats determinats en els quals hi havia carril bici, arranjament de la carretera, urbanisme de gènere, hi havia tot un desglòs de partides que al final aquestes partides s'assignaven en funció dels projectes. Per exemple, carril bici va incorporat a dintre de l'arranjament de carretera, o justament aquesta es va canviar en el seu moment, però per exemple l'urbanisme de gènere s'ha distribuït entre els diferents projectes en els quals pertocava, i per tant el que es fa en el fons és fer una assignació de reordenació de partides perquè et quadri la part econòmica amb la part del projecte que has de justificar en aquest cas a la llei de barris a la Generalitat, perquè ho has de portar amb els seus noms i t'ha de quadrar amb la teva comptabilitat pressupostària. D'acord, gràcies. Alguna cosa a afegir? No? Doncs per tant procedim a la votació del punt número 4, proposta d'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 3/2019. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 5, que és donar compte del decret de modificació de les delegacions específiques dels regidors de la corporació. Senyor secretari. Sí, en aquest punt es dona compte al decret 210. Llavors, com a antecedents, ja que en data 21 de juny del 2019 es va editar el decret d'alcaldia de les delegacions específiques dels regidors i regidores de la corporació amb el número de decret 182, i amb aquest decret 210 s'ha dictat en aquest cas la següent resolució, que resumidament les modificacions són les següents. Es modifica el decret d'alcaldia 182 de data 21 de juny del 2019 de les delegacions específiques dels regidors i regidores de la corporació. En aquest sentit, a regidora Sílvia Tardà i Serrano s'afegeix coordinació de polítiques d'igualtat.
el regidor Miquel Estruc i Capdevila, allà on hi havia sostenibilitat s'afegeix i ecologisme. A la regidora Neus Solà Martínez s'afegeix tecnologies de la informació i comunicació i transparència. I ja està, aquest és el resum. Moltes gràcies. Bé, bàsicament el punt consisteix en, vam tenir en compte les peticions que es van fer per part dels diferents grups polítics. En qualsevol cas, totes aquestes competències estaven dins de les regidories que havíem proposat des de l'equip de govern, però per deixar-ho més clar i específic i atendre les demandes dels grups polítics, vam incorporar precisament, com deia el secretari, la regidoria de coordinació de polítiques d'igualtat, que inclou feminisme, com havia demanat el grup de Fem Poble. Al regidor Estruc se li afegeix la regidoria d'ecologisme, que també havia demanat Fem Poble, i se li treu la de món rural, que incluïa medi natural i ADF, que passa a mi mateix, que ara explicarem el per què. La regidora Solà se li afegeix tecnologies de la informació i comunicació, que estava dins de comunicació perquè quedés clar, i també transparència perquè també quedés més clar. I per tant s'afegeix també la regidoria de memòria històrica, que assumeixo jo, i la de món rural, que era una regidoria, diguem, que afecta dos àmbits, diguem, una part ambiental i l'altra de protecció civil, perquè inclou medi natural i ADF, i com que jo mateix portava la regidoria de governació, hem cregut també adient que passés aquí per facilitar la coordinació de les àrees. Ve ser això. Per part de Fem Poble? Sí, a nosaltres ens sembla bé aquests canvis i això creiem que permetrà fer millors polítiques de feminisme, de transparència, del món rural, estem d'acord, ens sembla bé. D'acord, gràcies. També he dit que hem començat ja amb algunes contractacions aplicant polítiques d'aquest aspecte, que si de cas ja comentarem. Per part de Junts? No tenia res a demanar, però ja que ho anuncies, digue-ho. Per exemple, en les contractacions que es fan hi ha clàusules que queden per especificitats, i per tant el que demanem, per exemple, en una concretament d'aquestes contractacions, és que s'hi apliqui a perspectiva de gènere, per exemple, sancionant qualsevol tipus d'abús de caire d'assetjament sexual, i per tant això queda regulat dins de la contractació d'aquesta obra. Per part de Fem Poble, no? Fantàstic. Punt número 6. Donem compte del decret de modificació de les celebracions de les juntes de govern local. Senyor secretari. Sí, aquí la part resolutiva d'aquest decret diu: primer és modificar el decret 181 de data 21 de juny del 2019 i en el qual s'establia que les sessions ordinàries de la Junta de Govern local tindran lloc els dimarts no festius, seran a les 17:30 hores. Llavors, en comptes de les 17 hores, que era el que dictaminava l'anterior decret, en les dependències d'aquest Ajuntament. Gràcies. Bé, bàsicament és això, que enrederim mitja hora a l'hora de fer la Junta per facilitat dels regidors. Per part de Fem Poble? Per part de Junts? Fantàstic, doncs passem al punt número 7, proposta de modificació, moció relativa a l'establiment de la periodicitat dels plens. Senyor secretari. Sí, la part resolutiva disposa, primer, modificar la moció esmentada anteriorment aprovada pel ple extraordinari celebrat el dia 1 de juliol d'enguany en el següent sentit: establir que les sessions ordinàries del ple de la corporació, que es convocaran en caràcter ordinari, tindran lloc el segon dimecres no festiu de cada 2 mesos a les 20 hores en el Saló de Sessions de l'Ajuntament o lloc habilitat. Segon, publicar aquest acord, aquesta moció, al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament. Gràcies. Gràcies. Per part de... Bàsicament, només dir que hem fet el canvi d'hora, com també van demanar els diferents grups de l'oposició, i avançarem als plens a les 8, que ens sembla una millor hora per facilitat dels 13 regidors. Per part de Fem Poble?
Primer de tot, celebrar que es canviï l'hora, que havia sigut una de les peticions que havíem fet, però no hi podrem votar a favor i haurem de votar en contra perquè creiem que ens hem quedat curts en el ple d'organització. Nosaltres vam fer dues peticions, una que no fos els dimecres sinó que fos els divendres. Creiem que per fomentar la participació, en aquest cas del públic, era important fer-ho en un dia que anés bé als ciutadans de Sallent. Creiem que els dimecres, comptant que els dijous la gent treballa, o la gran part de la gent treballa, no és un bon dia per acabar a les 10, quarts d'11 de la nit, millor un divendres, que llavors el dissabte és festa. En aquest cas tornem a fer la petició que en comptes del dimecres fos els divendres a les 8 del vespre, i evidentment ens reiterem una altra vegada en la petició de que els plens podíem fer-ho ara, podíem recuperar la idea de que els plens fossin mensuals i no bimensuals. Per tant, és un petit pas que siguin a les 8 en comptes de les 9, però hi haurem de votar en contra perquè creiem que podríem anar molt més enllà. D'acord, per part de Junts? Bé, nosaltres també dic que celebrem que siguin a les 8 del vespre, que creiem que tots plegats ens haurem d'anar acostumant amb nous horaris de mica en mica i intentar-ho, si més no, amb els usos del temps, que per tant aprovem a vegades les mocions i ho diem, ens en omplim molt la boca i ho hem de començar a practicar, però tots sabem que la realitat al final supera a vegades fins i tot les voluntats. Per tant, a les 8 del vespre creiem que està bé, i nosaltres sí que també demanaríem que repenséssim potser el tema dels dimecres amb els divendres o això, com vàrem manifestar el primer dia, però vaja, això és una decisió en aquest cas del plenari i per tant sí que votarem a favor del canvi d'hora. Gràcies. Bé, només dic que, com ja vam comentar, considerem que els divendres és un dia que moltes activitats fan actes i nosaltres també tenim la responsabilitat com a equip de govern d'assistir i ens ho hem trobat fins ara i no considerem que sigui un bon dia per poder fer els plens. Ja ho hem manifestat i per tant no tenim intenció de moment de poder-ho canviar i de fet tampoc considero, vull dir, avui la sala està força plena, vull dir, esperem que vagi en augment, no considero que augmenti tampoc, que augmentem la participació. En tot cas trobarem segur moltíssimes maneres molt més imaginatives per afavorir la participació ciutadana. Alguna cosa més? Sí, tot i que potser no considereu que es pugui augmentar la participació, aquesta sala té més de la meitat de les cadires buides, nosaltres creiem que sí que podríem intentar-ho i creiem que fer-ho els divendres s'havia demostrat per experiència en altres mandats que els divendres la sala estava més plena i estem a inici de la legislatura. També per experiència d'aquí 2 anys podria ser, esperem que no sigui així, que la sala sigui més buida. Nosaltres ho tornem a dir, ens agradaria que fossin els divendres, en aquest cas ens sumem, crec que estaria bé com a equip de govern que dieu que voleu ser obert i de consens, que poguéssiu escoltar també la petició dels grups de l'oposició de fer-ho els divendres en comptes dels dimecres. Entenc que la petició de fer-ho mensualment no serà, però com a mínim la de fer-ho els divendres en comptes dels dimecres doncs seria un bon gest. Per part de Junts, alguna cosa més? Nosaltres manifestar el que hem dit, l'experiència també sí que et porta que a vegades ni els divendres ni els dimecres no hi és, perquè també s'han fet durant molts anys els divendres i també la participació era molt baixa, la participació va més lligada als punts de l'ordre del dia que hi puguin haver que no pas el dia de la sessió. Per tant, bé, sí que es pot provar, però això va a cicles. Gràcies. Ho tindrem en compte i si més endavant sempre en podrem seguir parlant. Per tant, passem a la votació del punt 7, proposta de modificació relativa a l'establiment de la periodicitat dels plens, canvi d'hora. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat per 11 vots a favor i 2 vots en contra. I passaríem al punt 8, proposta de nomenament del director i els sotsdirectors de l'emissora municipal de Ràdio Sallent. Senyor secretari. Si la part resolutiva d'aquesta proposta disposa com a acords el primer, nomenar director de l'emissora municipal de Ràdio Sallent el senyor Josep Galubar Curtich, segon, nomenar sotsdirector de l'emissora municipal de Ràdio Sallent senyora Olga Gili Oliva, senyor Martí Torrebadella Vilamala. Tercer, traslladar aquest acord als interessats. No obstant, el ple decidirà. Gràcies. Moltes gràcies, regidora Solà.
Bon vespre. Tal com diu l'article 12 del règim d'organització i funcionament de Ràdio Sallent, es numerarà durant el primer trimestre, després de constituir el plenari, el nou Consell d'Administració, que consta d'un equip directiu integrat per als directors, per al director i 2 persones més com a sotsdirectors, i que seran designats pel ple a proposta del Consell d'Administració. Enguany, des de l'encara actual equip directiu, que també forma part d'aquest Consell d'Administració, i després de la reunió amb els col·laboradors de Ràdio Sallent es va proposar que el nou director fos el Pitu Galobar i com a sotsdirectors l'Olga Gili i el Martí Torrabadella, sent tots ells ratificats amb els membres col·laboradors de Ràdio Sallent. Des de l'equip de govern donem el nostre suport al nou equip directiu, que de forma voluntària i desinteressada porten endavant l'emissora municipal, gestionant el dia a dia, la programació i la relació amb la xarxa de comunicació local i amb Ona Bages. Tots des del voluntariat, dedicació i estima per l'emissora. Per aquesta raó us demanem el vostre vot favorable. Gràcies. Gràcies. Per part de Fem Poble. Saludar el nou director gairebé d'aquí poc, Pitu Galobart, però evidentment hi votarem a favor. Nosaltres creiem que és important potenciar els mitjans de comunicació locals i públics. La ràdio ara mateix és el gran mitjà de comunicació que tenim a Sallent, que no només és una ràdio, sinó que també és una web, són xarxes socials, són vídeos, va molt més enllà de les zones radiofòniques. Per tant, creiem que és un bon moment, aquests 4 anys que s'inicien, per continuar-la potenciant amb aquesta nova direcció, que evidentment ja ve de fa molts anys que treballa en aquesta emissora, però creiem que tenim reptes en aquesta ràdio, que els podem potenciar i que hem de continuar potenciant la proximitat, la informació, l'entreteniment, la qualitat, el voluntariat, la participació, la pluralitat i la motivació també. Per tant, evidentment hi votarem a favor i esperem que encara continuï brillant més Ràdio Sallent durant aquests 4 anys. Gràcies. Per part de Junts. Molt bé, gràcies. Només manifestar el vot favorable i animar en aquest cas el nou director i els sotsdirectors i tota la gent que forma part de Ràdio Sallent, perquè la constància que hi ha al darrere de tota aquesta feina és molt important, perquè no és un bolet d'un dia, no és allò de fer un programa un dia, sinó que és mantenir la constància i per tant en aquest cas s'ha demostrat al llarg dels anys. I per tant felicitar-los per l'atreviment també d'assumir la responsabilitat, perquè això comporta, com dic, una important responsabilitat i per part de Junts per Sallent té el nostre suport i el que sí que fem és també demanar això de treballar cada dia i des del nostre grup intentarem aportar-ho en el Consell d'Administració per obrir-la al màxim, que cada cop hi hagi més gent que hi pugui participar i fer una aposta per la pluralitat, per la transparència, perquè la diversitat d'opinions hi puguin ser presents i per tant que es tinguin presents també totes les sensibilitats del municipi. D'acord, moltes gràcies. Senyora Solà. Doncs moltes gràcies als 2 partits i aprofito també per donar les gràcies a l'antiga regidora de la ràdio, la Rosa Gelaguet, per la seva dedicació i suport en totes les tasques que ha fet durant tots aquests anys. I també des d'aquí vull enviar en nom de l'equip directiu de la ràdio sortint i de l'equip de govern el nostre condol a la família, amics i companys de Ràdio Sallent i d'Ona Bages per la pèrdua la setmana passada del nostre company i amic, el David Comas, que era el nostre home del temps d'Ona Bages, nascut aquí a Sallent ara fa 34 anys i que ens va deixar de manera sobtada. D'acord, moltes gràcies. Tan sols afegir també les ganes de l'equip de govern d'apostar pels mitjans locals i creiem que també afavoreix una millor informació per part de la ciutadania i que tots plegats estiguem més al dia de tot allò que passa al nostre municipi. Per tant, si hi ha alguna cosa més per part de Fem Poble, Junts, doncs procediríem a la votació del punt 8, proposta de nomenament del director i els sotsdirectors de l'emissora municipal de Ràdio Sallent. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 9, proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Bages i l'Ajuntament de Sallent per la tramitació del Pla Especial Urbanístic Autònom del projecte constructiu del dipòsit de 2.000 metres cúbics de l'etap del sistema d'abastament d'aigua en alta Bages Llobregat. Regidor Estruch. Perdó, senyor secretari. Sí, ràpidament llegeixo la part resolutiva.
Es proposa primer aprovar el conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Bages i l'Ajuntament de Sallent per la tramitació del Pla Especial Urbanístic Autònom del projecte constructiu del dipòsit de 2.000 metres cúbics de l'etap del sistema d'abastament d'aigua en alta, Bages, Llobregat, que s'adjunta com a annex. Segon, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província de Barcelona i publicar el conveni al portal de transparència municipal quan estigui signat. Tercer, facultar al senyor alcalde presentant àmpliament com entret sigui possible per a la signatura d'aquest conveni. I quart i últim, notificar el present acord al Consell Comarcal del Bages i al Departament d'Intervenció Municipal. Gràcies. Moltes gràcies. Ara sí, regidor Estruch. Hola, bona nit a tothom. Aviam, el que es porta a aprovació és un conveni en el qual no hi ha cap compromís econòmic per part de l'Ajuntament. És senzillament la tramitació d'un pla especial per la col·locació d'un dipòsit de 2.000 metres cúbics que ETAP vol dir Estació Transformadora d'Aigua Potable, en la qual serà dependent del Consell Comarcal per tal d'abastir aigua a la resta de la comarca. No hi ha cap compromís econòmic perquè Sallent de moment no té necessitat d'activar aquest dipòsit, però sí que pagant evidentment si algun dia ens fes falta perquè hi hagués una riuada, perquè se'ns emportés els dipòsits que tenim a prop del riu, sempre nosaltres en podríem activar. Per tant, el que es porta avui és l'acord aquest de conveni entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Sallent. Gràcies. Moltes gràcies. Per part de Fem Poble. Nosaltres votarem a favor perquè pensem que és responsabilitat de comarca, ja que crec que aquest etap donarà aigua a Artés, Avinyó i Calders i pensem que votarem a favor per això. Però pensàvem que potser també aquest etap també donaria aigua aquí a Sallent i volíem saber quina quantitat, ja m'has contestat que no en rebrem. Gràcies. Per part de Junts. Bé, nosaltres també votarem a favor perquè això forma part de les obres de millora que s'ha de fer a l'estació de tractament d'aigua potable pel Bages Nord, per tots aquests municipis que comentava la regidora, i que per poder tenir una millor disponibilitat consideren fer aquest dipòsit i per tant bàsicament el que hem de fer nosaltres és aquest conveni de deixar-los fer. Vull dir que els podríem demanar alguna cosa a canvi però no cal que ho fem perquè en aquest cas ja formem part del projecte i ja vam aconseguir al final un bon canvi en la negociació. Moltes gràcies. Si no hi ha... Senyor Estruch. Home, ja que ho dius, sí que demanarem algun canvi, aviam si sona, que és el fet de, una vegada estigui fet el dipòsit, que ens acondicionin tot l'accés una altra vegada fins dalt. És una cosa que sí que els hi volíem demanar, crec que això ens han de dir que sí, més que res per la quantitat de camions que hi passaran, i per altra banda, no és que no puguem tibar d'aquesta aigua, sí que podríem tibar en cas de necessitat, però com que, gràcies a Déu, no la tenim, aquesta necessitat, tampoc no tenim per què pagar i per tant, de moment, anirem tirant per aquí. D'acord, gràcies. Moltes gràcies. Alguna cosa més? No? Per part de Junts? Una petita part sí que paguem una quota en aquest moment per poder, en el cas que fes falta això d'aquí, però que inicialment era molt més alta, és a fer una revisió que en aquest moment és una mena d'assegurança, com comentava el senyor Estruch, per si en algun moment hi ha una demanda més alta, a l'estiu en algun moment es pot demanar i llavors comences a pagar també tota la part aquesta del variable. Moltes gràcies. Doncs procedim a la votació del punt 9, proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Bages i l'Ajuntament de Sallent per la tramitació del Pla Especial Urbanístic Autònom del projecte constructiu del dipòsit de 2.000 metres cúbics de l'etap del sistema d'abastament d'aigua en alta Bages Llobregat. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. I passaríem al punt 10, proposta d'aprovació de l'annex primer al conveni de gestió d'operació al geoturisme com a eix vertebrador per la dinamització turística i econòmica del Bages, cofinançat pel Fons FEDER de Catalunya 2014-2020 amb els eixos prioritaris 4 i 6. Senyor secretari. Sí, la part resolutiva es proposa primer aprovar l'annex 1 al conveni de gestió d'operació el geoturisme com a eix vertebrador per la dinamització turística i econòmica del Bages, cofinançat pel FEDER de Catalunya 2014-2020, eixos prioritaris 4 i 6, degut a les modificacions proposades pel Consell Comarcal del Bages per un canvi de finançament en l'operació, atès que s'ha acceptat un ajut provinent del Pla Xarxa de Governs Locals 2016-2019 impulsat per la Diputació de Barcelona. Segon, facultar al senyor alcalde per mitjà d'aquest acord per a la signatura de l'annex al conveni mitjançant la plataforma via firma de l'EACAT, una vegada aprovat.
I tercer i últim, notificar aquest acord al Consell Comarcal del Bages i al Departament d'Intervenció Municipal. Gràcies. Moltes gràcies. Regidora Solà. Doncs, com bé ha dit el senyor secretari, s'ha produït un canvi de finançament que ha consistit en l'acceptació d'un ajut provinent del Pla de Xarxa Governs Locals 2016-2019, impulsat per la Diputació, i en aquest moment se canvia el quadre de finançament que pertocava a l'Ajuntament de Sallent, que queda d'aquesta manera. L'obra total són 395.000 euros 268,90 cèntims, sense IVA, fent el FEDER l'aportació dels 197.634,45 cèntims. Sallent inicialment havia d'aportar 280.640,92 i actualment, amb l'aportació de la Diputació que farà, l'Ajuntament de Sallent passarà a pagar 181.823,69. Per tant, la Diputació pagarà aquesta diferència d'aquests 98.817 euros. Per tant, és un estalvi per l'Ajuntament acceptar aquesta subvenció de la Diputació. Moltes gràcies per part de Fem Poble. A nosaltres ens sembla bé que la Diputació assumeixi aquesta despesa i que el poble s'ho pugui estalviar. Gràcies per part de Junts. Sí, nosaltres només també dir això, que la Diputació anava fent sempre que portar aquest 25% en els FEDERs que hi havia en els ajuntaments, per tant veiem bé que s'hagi pogut fer també en aquest del Consell Comarcal, i només demanar si han començat les obres o en quin moment està tot plegat això. Gràcies, regidora Solà. Aquesta resposta, el Miquel també us la pot potser concretar una miqueta més. Sí, les obres ja han començat d'una manera molt lenta. El que passa que ja afegeixo i us comunico tots que el que s'ha trobat molt malament és tota l'estructura de fusta de la resta de l'edifici que no s'hi pretenia actuar i que forçarà a que hi haguem d'actuar. I per tant això també forçarà que per la festa major, per exemple, no es pugui utilitzar el pati, no per res sinó més per seguretat, i que les entitats del FAES i Adona't s'hauran de reubicar, perquè l'informe que hem rebut és que hi ha carcoma i per tant allò afecta la seguretat de l'edifici i per tant no volem tenir ningú allà dintre. De fet, demà passat vindrà el tècnic que ens explicarà, perquè encara no l'hem vist, ens explicarà aquest informe fins a quin punt afecta l'edifici per tal de prendre les mesures necessàries, però si està afectada el que no jugarem mai és amb la seguretat i per tant aquestes dues entitats haurem de buscar lloc per tal de reubicar-les. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna cosa més per part de Fem Poble, de Junts? Sí, només manifestar que òbviament tots sabíem que quan aquest projecte comencés podien aparèixer sorpreses, perquè una rehabilitació d'un espai com aquest és molt gran i a banda de totes les parts que s'actua es van fer les cates també aquí a la part de les entitats per poder veure realment com estava tot això, però creiem que és molt important que s'hi pugui actuar perquè és un element patrimonial del municipi molt important i que la Casa Torres té en aquest cas molts i molts metres que de mica en mica els hem de poder anar fent practicables i ara amb aquest projecte recuperar 3 sales però a més fer-lo accessible amb un ascensor i que si es pot garantir la seguretat del conjunt de l'edifici allà on no hi sigui, crec que serà una molt bona acció. Sí, només per concloure que tinguem en compte que tots aquests diners que s'han parlat és per una zona determinada i que no té res a veure amb el que s'ha detectat ara. Per tant, el que s'ha detectat ara el que s'ha de fer és un estudi paral·lel sobre la rehabilitació i per tant haurem d'anar a buscar els diners d'allà on sigui perquè sí, estem d'acord que l'edifici no el podem pas deixar de la mà de Déu ni només amb una simple actuació, ja no és simple, l'actuació és molt forta però és que l'edifici és molt gran i per tant portarà a alguna més que no pas un estudi, el que sigui, un projecte i molts diners evidentment. Finalment, recalcar el compromís de l'equip de govern en la rehabilitació del patrimoni arquitectònic i cultural del nostre poble i lamentar també aquesta desagradable sorpresa que ens hem trobat i que procurarem poder arreglar com més aviat
sigui possible. Per tant, passem a la votació del punt número 10, proposta d'aprovació de l'annex primer al conveni de gestió d'operació al geoturisme com a eix vertebrador per la dinamització turística i econòmica del Bages, cofinançat pel Fons FEDER de Catalunya 2014-2020 amb els eixos prioritaris 4 i 6. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. I per tant passaríem al punt 11, a la proposta de resolució de l'al·legació presentada i aprovació provisional de la modificació puntual número 6 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Sallent en l'àmbit dels plans de la sala. Senyor secretari. Sí, gràcies. La part resolutiva proposa primer estimar parcialment l'al·legació presentada per la societat Casa Mas Alimentació a un registre d'entrada en aquest Ajuntament 2018 i amb el número 6932, en el qual es proposa incrementant en un 2% l'ocupació màxima de la parcel·la d'acord amb l'informe tècnic que forma part d'aquest expedient. Segon punt, aprovar provisionalment la modificació puntual número 6 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal del municipi de Sallent en l'àmbit dels plans de la sala de Sallent promoguda en aquest cas per l'Incasòl. I tercer i últim, remetre la sisena modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana Municipal a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona a efectes de continuar la tramitació per a la seva aprovació definitiva. Gràcies. Moltes gràcies, regidor Estruch. Aquí el que es porta a aprovació és, diguéssim, les respostes a les al·legacions, o al·legació, perquè només n'hi ha hagut una, i la corresponent aprovació provisional sobre una àrea, una parcel·la, més que una parcel·la, per tal d'ubicar-hi, en aquest cas, una activitat econòmica. De l'aprovació inicial no en parlarem perquè ja està aprovada i a més no hi va haver al·legacions, només n'hi va haver una en concreta que és la d'ells mateixos, que era per intentar recuperar l'edificabilitat que ells tenien inicialment. L'àmbit es va fer molt més gran, es va reduir el percentatge d'ocupació i aquest 60% del 70 es va passar al 60, aquest 60 anava uns 200 metres i pico per sota del que tenia inicial, 800 metres per sota del que tenia inicialment. El que va anar a l'empresa és dir, escolta, doneu-me l'edificabilitat que tenia ja inicialment i això és el que se'ls hi prova. Diu parcialment perquè demanaven d'altres coses que tampoc no ven al cas perquè no se'ls hi contesta, no se'ls hi aprova, però sí l'augment aquest del 2%, del 60 al 62%. Però tenir en compte que l'edificabilitat que tenien amb la que tindran és exactament la mateixa. I això és el que es passaria avui com a proposta per aprovar. Gràcies. Gràcies. Per part de Fem Poble. En aquest punt nosaltres ens abstindrem, no volem fer un greuge pas a aquesta empresa, però pensem que això és una modificació puntual del POM i tampoc estàvem a l'Ajuntament quan es va fer, per tant tampoc hem treballat i ens abstindrem. També pensem que potser és el moment de repensar o de començar a repensar el POM en general, ja no només de fer tantes modificacions puntuals. D'acord, gràcies. Per part de Junts. Sí, nosaltres òbviament ho veiem bé perquè creiem que aquest és una molt bona oportunitat, que l'empresa Casa Mas en aquest cas pugui traslladar-se al municipi de Sallent és una molt bona notícia i aquesta parcel·la que s'hagi pogut al final adequar a les necessitats que hi havia, perquè ja hi ha hagut un parell de modificacions de lloc per poder ubicar l'espai, perquè quan s'ha de construir una empresa nova d'aquestes característiques requereix els compromisos que tenia inicialment, perquè tenia previst una superfície de construcció i per tant s'ha de poder atendre, i després també poder construir la nau de la forma que els hi pertoca perquè els processos productius en aquest cas puguin entrar els canalons per una banda i puguin sortir per l'altra, i per tant en aquest cas nosaltres hi votem favorablement. D'acord, gràcies senyor Estruch. Només contestar el tema de la revisió del POM. Nosaltres ja hem anat a la Comissió Territorial d'Urbanisme i hem demanat un dia i ens l'han concedida i hem estat presents, hem parlat sobre el tema de la modificació del POM, el tenim a sobre la taula. El que passa que ens recomanen primer fer un reforç. Després de tantes modificacions puntuals com hem fet, ens han dit que millor primer fem un reforç de tot el que nosaltres tenim perquè sapiguem exactament a on estem i aquí podem valorar fins allà on vulguem arribar. Però ja és una gestió que ja hem fet i ja l'hem començada. De fet, nosaltres això ja ho havíem parlat en l'anterior legislatura moltes vegades.
I referent al que deia, doncs sí, ja és un tema que ja es havia, a la major puntual ja ho contemplava d'aquesta manera, que és el fet de poder adaptar l'activitat econòmica a les necessitats del que realment necessita i per tant per aquí va la major puntual. Però sempre, i això crec que està molt bé, respectant la capacitat d'ocupació sobre el terreny. O sigui, no l'hem augmentada, però sí que l'hem modificada perquè ells realment hi puguin treballar al seu gust. Gràcies. Gràcies. Per part de Fem Poble? No? Per part de Junts? No? Fantàstic. Doncs bé, només recalcar també el fet de que l'equip de govern celebrem el fet de que hi hagin empreses que es puguin instal·lar al nostre municipi i que per tant aportin econòmicament i aportin en creació de llocs de treball, i també contestant a Fem Poble, en qualsevol cas sempre oberts a parlar del POUM i ho treballem també conjuntament. Per tant, passaríem a l'aprovació de la votació de la proposta de resolució de l'al·legació presentada i aprovació provisional de la modificació puntual número 6 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Sallent en l'àmbit dels plans de la sala. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat per 11 vots a favor, 2 abstencions i cap vot en contra. I passem al punt número 12, la proposta del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya de 2 festes locals per l'any 2020. Senyor secretari. Sí, en aquest punt es proposa primer proposar al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya els següents dies com a festes locals del nostre municipi per l'any 2020. Es proposa el següent: el dia 11 de juny del 2020, dijous d'enramades, i el dia 14 de setembre del 2020, dilluns de la Festa Major de Sallent. I per l'agregat de Cabrianes, el dia 14 de setembre del 2020, dilluns de la Festa Major de Sallent, i el dia 21 de setembre del 2020, dilluns de la Festa Major de Cabrianes. Segon, traslladar aquest acord al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya pel seu coneixement i efectes oportuns. Gràcies. Gràcies, senyor secretari. Regidor Miranda. Bon vespre a tothom. Ja ho ha dit el secretari, simplement portem a votació la proposta que hem d'enviar-li al Departament dels Festius Locals, tant de Sallent com de l'agregat de Cabrianes, que els tornaré a repetir. Per Sallent són el dia 11 de juny, dijous d'enramades, i el 14 de setembre, que és dilluns de Festa Major. I per l'agregat de Cabrianes, el 14 de setembre, dilluns de Festa Major de Sallent, i el 21 de setembre, dilluns de Festa Major de Cabrianes. Res més. Gràcies. Per part de Fem Poble. Nosaltres hi votarem a favor, sabem que les festes locals es fan per tradició, però pensem que també es pot preguntar al poble quan és millor fer-les. Gràcies. Per part de Junts. No? D'acord. Ja està? Doncs passaríem a la votació del punt número 12 de la proposta del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya de 2 festes locals per l'any 2020. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. I passaríem al punt número 13, seguiment i control. Senyor secretari. Sí, gràcies. Al seguiment i control hi ha els decrets d'alcaldia del mes de maig i de juny que han estat a disposició de tots els membres de la corporació, i també donarem compte, en compliment d'allò establert a l'article 4 de la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 de 29 de desembre de l'informe de tesoreria, en el qual s'estableixen mesures de la lluita contra la morositat en operacions comercials corresponent al primer trimestre del 2019. La part resolutiva de l'informe disposa el següent: que vista les dades que figuren a la comptabilitat de la corporació, s'informa que a la data 31 de març del 2019 l'import global de les obligacions aprovades per l'Ajuntament o pagades que superen el termini legal són les següents: pagaments realitzats
durant el trimestre dins del termini legal, nombre de 644 per un import de 983.956 euros en 64 cèntims. Resta de pagament 2 per import de 1.205 euros. Pagaments total durant el trimestre 646 per un import de 985.161 euros en 64 cèntims. Obligacions pendents en les quals s'estigui incomplint el termini legal per a la data de tancament del trimestre natural, 0. I segon, obligacions respecte a les quals han transcorregut més de 3 mesos des de la seva anotació i es troben pendent de reconeixement per part dels òrgans competents, en aquest cas no hi ha. Gràcies. Gràcies. Per part de Fem Poble, per part de Junts, no. Per tant, seguim en el punt de pregs i preguntes. Per part de Fem Poble, tampoc. Per part de Junts. Sí, nosaltres volíem demanar com evolucionava el tema de les obres de l'Oasi i del Camí de Cabrianes. Per saber com estava. Evolucionen favorablement. Només et puc dir això perquè s'hi van treballant i tots dos s'han compromès a data d'avui que es complirien els terminis. Per tant, de moment no us puc informar res més, sinó que van tirant endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, veient que no hi ha pregs i preguntes, s'aixeca la sessió. Ara, si hi ha alguna pregunta per part del públic. No? D'acord.